Bé, estic penjant un farol de que se feia servir per pescar calamars, que és el pesca artesanal. És un fanal que funciona en gas i aquí se connectava i té un element que és una protecció per les camies que estan aquí. Les camies van amarrades a un cap de terra que són aquests elements que estan aquí dins, per això se volia deixar la bolla col·locada d'aquesta manera i l'únic que ens queda és tancar aquest element, tancar-lo d'aquesta manera i més si estic enfernant dic que aquesta peça museística ha estat donada per Antoni Munà, el Bolívar.